Hola a tots, ja em coneixeu molts i bueno, vinc aquí a parlar una mica de la drepanocitosis perquè és una malaltia que tenim a la consulta i que aquí a Lleida la tenim, no, present, molt basant-me en la guia de la Societat Espanyola d'Hemato-Oncologia Pediàtrica i d'altres coses que he pogut aportar. Llavors, la meva xarra està distribuïda en aquests subapartats per intentar pues, una mica parlar sobre la malaltia. La malaltia és una de les malalties, una afectació monogènica, on hi ha una alteració d'un únic nucleòtid en la cadena, en la beta-globina, en el codó 6, que representa un canvi del glutàmic a la valina, derivant en una hemoglobina S molt més inestable, que, com ja sabem tots, en condicions de deoxigenació, forma aquests agregats de polímers per estabilitzar-se, situació que porta els drepanocits, aquesta hematies amb aquesta deformitat en forma de falciforme i que genera tota la clínica d'hemòlisi i de vasoclusió, situació reversible, però que a la llarga acaba sent una forma de falciformació irreversible. Per tant, tota una afectació multisistèmica, com veurem. La seva distribució és una herència autosòmica recessiva, on el genotip majoritari i un dels més agressius, juntament amb la S beta 0 talassèmia, és l'SS, l'homozigot, sobretot d'ètnia africana. I veiem doncs, que, per d'altra banda, per la seva tipus d'herència, tenim el tret falciforme. El tret falciforme doncs, la tenim molt distribuïda en la població, i és un portador sa, però s'han d'identificar per poder actuar en el futur d'aquests pacients. I després la S amb qualsevol altra hemoglobinopatia, la C o la D, etc., amb menys incidència. Hi ha molta variabilitat clínica, hi ha modificadors genètics que ens poden alterar, alguns coneguts, altres encara no, i no genètics també coneguts. L'epidemiologia és una afectació, un problema de salut important en el nostre medi també per la immigració, pels fluxos migratoris. Hi ha una incidència sobretot molt alta a nivell de l'Àfrica, de la República del Congo, de Nigèria i de l'Índia. Veiem que hi ha 300 milions de persones al món afectes d'un rasgo falciforme, que 6 milions de persones estan afectats de la malaltia i que cada any al voltant del món 300.000 naixements. A tot això a nivell espanyol, des de Madrid hi ha la red de xarxa d'introduir pacients i veiem que sobre el 2017 aquest era el registre de pacients que possiblement està infraestimat perquè no tots els pacients estan registrats en aquest registre espanyol. Veiem que sobretot és l'homozigot el més predominant, després l'ESC que també en tenim varis. L'esperança de vida d'aquests pacients, malgrat tot el que hem anat fent, la profilaxis antibiòtica, les vacunacions, identificar aquests pacients, poder actuar sobre les crisis que tenen. Aquesta esperança de vida està més truncada. Veiem que hi ha una diferència important en la gràfica superior del que passava els anys 79, comparant-ho amb el 2006, on aquesta mortalitat infantil, amb totes les aportacions que s'havien fet, doncs s'ha reduït o gairebé ja està inexistent i que aquesta corba s'ha anat expandint i veiem que bona part dels pacients ha anat allargant la seva esperança de vida, tot i així, té una esperança de vida de 20-30 anys inferiors que una població sana. Sí que en països en vies de desenvolupament doncs sí que hi ha una mortalitat infantil molt important i que veiem no, que aquesta esperança de vida ha anat augmentant des de totes les mesures que s'han anat instaurant, la penicilina, la hidrea, el règim transfusional. La qualitat de vida d'aquests pacients, per exemple, aquí que es passàveu a aquest qüestionari, no, comparant-ho amb altres patologies, veiem que sí que estan afectats. Un terç d'aquests pacients presenten quadres d'ansietat, de depressió, a més molts són immigrants no? que no viuen al país d'on han nascut, amb les seues problemàtiques socials, econòmiques i que per tant també es veuen una qualitat de vida afectada en el funcionament físic global, a nivell de l'activitat física, a nivell, bueno, en tot, i que és molt important el suport familiar i si hi ha alguna existència d'associació de pacients a tot això per ajudar-los. El cribatge neonatal va marcar una millora en tots aquests nens, està implantat en tot el territori estatal i quan per prova del taló surt alterada, com ja sabeu, s'envia una primera visita a oncohematologia del Vall d'Hebron, on ja comença l'antibioteràpia profilàctica per aquesta asplènia funcional que tenen dels primers mesos de vida i es deriva, llavors contacten amb mi i ens els envien aquí a Lleida. Això ens permet identificar aquests pacients, començar la profilaxis, oferir tractaments
diagnosticar bé, no tenir una dactilitis i no saber la causa de la dactilitis, tu ja saps que és un drepano, no retrasar proves i poder educar aquella família de cara al futur. La fisiopatologia és molt complexa. A partir d'aquesta alteració monogènica que hem dit al principi, en situacions d'estrès, com podria ser desaturació, hipoxèmia, deshidratació, quadres inflamatoris, la febre, no? Hi ha una polimerització de l'hemoglobina S i això ens afecta a diferents nivells, a nivell vascular, no? Un augment de la hemòlisi, una alteració de tota la reologia, de la deformabilitat de l'hematie, més adhesió celular, inflamació i menys disponibilitat de l'òxid nítric, que és un potent vasodilatador. Aquestes condicions de vasoclusió, de vasoconstricció, d'anèmia, fan un dany agut i crònic i al final afecten òrgans diana des de nivell cerebral, en tota la clínica que anirem desglossant. Aquí us he posat un vídeo a dalt, però tampoc ho veiem molt destacable si ho anàvem comentant, que bueno, un vídeo així en 3D que posa tota la forma com es van adherint i les diferents patogènies. Això seria una altra cosa, no? L'hemòlisi del mateix, de la fisiopatologia, l'hemòlisi del glòbul vermell genera per una banda activació plaquetar, aquest endoteli inflamat que expressa més proteïnes, que adhereix neutròfils, hematies, les plaquetes per diferents vies d'inflamació, també el consum de l'òxid nítric, tot això implementen aquesta vasoclusió. Modificadors de la malaltia. Veiem que diferents haplotips tenen més o menys benignitat. També tenir hemoglobina fetal augmentada, que és un dels ítems dels punts on actua el tractament, seria protector. Presentar una alfa-talassèmia és un agent protector, però n'hi ha molts altres encara que desconeixem i a partir del qual s'han de fer més estudis. I d'altres no genètics, com ja sabem, les condicions del clima, la situació socioeconòmica del pacient també serà important, infeccions, fumadors i a més en adults, altres coses que puguin alterar. A tot això, donat que encara no coneixem molts modificadors genètics, des de fa poc el nostre centre és col·laborador amb els serveis d'hematologia i oncohematologia pediàtrica del Vall d'Hebron, impulsat pel centre de recerca, on nosaltres, tots els pacients, jo intento incloure tots els pacients amb drepanocitosi, extraure 4 mil·lilitres de sang en un tub d'ETA i això s'envia al Vall d'Hebron. A fi de poder conèixer més modificadors d'aquesta malaltia que ens puguin individualitzar més els pacients, fer un diagnòstic més integrat i poder saber més l'evolució o què els hi podem oferir. És a partir de l'ORCA, que és aquest làser que deixen la suspensió i estudien el comportament dels hematies en diferents concentracions d'oxigen, l'oxigen scan. I això és l'única diferència, jo a tots els pacients, és que a partir d'ara, tots els pacients que vulguin entrar, és que les analítiques, jo no li punxaré més de l'habitual, sinó que en condicions agudes o en condicions de seguiment extraurem una mostra de sang a l'Arnau, que en lloc de punxar al cap veureu que alguns ara els punxo a l'Arnau perquè entren dins d'aquest estudi. La clínica multisistèmica, no? Ja aquí divideixo els adults, els nens, hi ha parts que tenen en comú, també l'adult tindrà patologia més ja crònica, molta morbilitat, que el nen intentem establir els tractaments i ajudar que aquesta evolució arribi millor a l'edat adulta. Per tant, s'afecta a tots els nivells i això ens altera l'esperança de vida d'aquests pacients. Desglossant una mica a nivell osteoarticular, el més freqüent i el que veiem més als serveis d'urgències és els dolors per crisis vasoclusives. Inici agut, súbit, que pot associar signes inflamatoris i simular una osteomielitis, una artritis. Per tant, de vegades el diagnòstic diferencial és difícil. Si una crisi vasoclusiva no millora, ens hem de plantejar aquests diagnòstics. Les dactilitis, la inflamació del dors de les mans, dels dors dels peus, sobretot en menors de 2 anys, vigilar els corticoides que poden empitjorar una crisi. Necrosis avasculars, a nivell sobretot de pelvis, d'espatlla, poder per crisis recurrents, amb més morbiditat associada, que puguin associar. Osteopènia, osteoporosi, aquests nens per la seva patologia ja tenen un risc de massa òssia disminuïda, per això els comencem a fer densitometries a partir dels 5 anys, úlceres a les cames per mala circulació, per la hidrea, per infeccions cutànies que no acaben de curar bé, més en l'adult potser es veu, crisis de dolor crònic ja seria multifactorial, la unitat del dolor, és la cronicitat d'aquesta alteració.
Si el dolor és lleu, ja ho sabem, tractament ambulatori, hidratar, molt pesats en beure molta aigua, el calor, l'analgèsia, i si això ja no veiem que es pugui controlar, jo els dic, tu te prens això, hidratar-te bé, i si no, doncs s'ha d'anar a urgències constants, perfusió, sempre valorar la hipoxèmia, proves complementàries en funció de la clínica, l'analgèsia endovenosa pautada i afegir opiacis com a més, i si té molta necessitat de morfina, doncs valorar entrar en bomba. Si una crisi no millora, doncs valorarem una transfusió per millorar la clínica i sempre quan ingressen, com que es queden molt estàtics, doncs ingressen per una cosa i acaben complicant-se amb una altra, doncs que es vagi movent per l'habitació, exercicis de inspirometria incentivada per intentar mobilitzar el pulmó, no? Que no faci un toràcic agut després amb l'inici d'una crisi vasoclusiva. Infecciosa, sabem que tenen aquesta esplània funcional, i fiquem l'antibiòtic des del principi, una alteració del sistema immunitari, del complement. Els quadres vírics no és que els agafin més, sinó que els hi donen més morbiditat, són potencialment molt més greus. Si tinc un nen sense, amb un quadre de febre sense focus, amb una drepano, gairebé sempre li farem un estudi analític. I si hi ha alguna cosa de clínica, s'ha de valorar altres proves complementàries. Posar l'antibiòtic precoç, pensar en quadres potencialment greus, si està esplenectomitzat, si pot tenir un catèter central. Quadres d'infecció, tots poden derivar un vasoclusiu, amb un toràcic agut, i important que totes les mesures preventives, que més o menys aquests pacients ho intenten complir tot dins de totes les seves limitacions, de l'antibioteràpia i de les vacunes. Criteris d'ingrés, tot això és del protocol de la SEOP, són una mica de sentit comú, si malestar general, si mal control de la temperatura, si és plenoptimitzat, si anemització molt greu. Si no compleix criteris d'ingrés, em podria plantejar ficar un antibiòtic oral i revaluar les 24 hores. El segrest esplènic, jo no n'he viscut cap, però és un quadre clínic que hem de tenir en compte, que hem d'ensenyar les famílies a intentar palpar la melsa, que és aquest augment brusc del tamany de la melsa per un atrapament del volum sanguini que pot fer un xoc hipovolèmic i és un quadre d'emergència greu i que s'ha de ficar una transfusió urgent i bueno, que és potencialment molt greu, no? I la incidència sobretot en aquests menors de 5 anys. Digestiu, quadres abdominals. Bàsicament la majoria serien per crisis vasoclusives, igual que a nivell osteoarticular, però també s'han de fer un diagnòstic diferencial d'altres causes. També poden tindre una apendicitis o una colecistitis, no? I hem de tindre en compte, però bueno, que principalment són els vasoclusius. Aquesta que hem d'hidratar, d'analgèsia i veure l'evolució i s'ha d'anar resolent. El quadre abdominal d'hipocondridret, colelitiasis, colecistitis, si trobem colelitiasis ja a la consulta o a les ecos que fem de rutina, doncs ja valorarem cirurgia perquè és algo potencialment que ens pot donar una complicació. El segrest hepàtic també és com l'equivalent del segrest esplènic o complicacions cròniques, les litiasis o hepatopatia ja per quadres, donat que els transfonc es puguin infectar a part de crisis vasoclusives, tot això una hepatopatia multifactorial. Neurològic, també molt important, accident cerebrovascular, sobretot isquèmic en pediatria, també el transitori i altra patologia, cefalees recurrents, epilèpsies, hemorràgies extraaxials. Això ens fa pensar, no, que sense mesures preventives es veu que l'11% dels nens amb malaltia de cèl·lules falciformes presentaran un accident cerebrovascular abans dels 20 anys. El risc que presenten aquests nens en la infància i el risc de recurrència. Per tant, es recomana fer un ecodoppler transcranial, sobretot en els homozigots i els SDβ0 des dels 2 als 16 anys per detectar alteracions, que hi pugui haver una possible obstrucció en el futur i establir règims de transfusió crònica, optimitzar bé la idrea, no? I també les proves d'imatge. De moment, l'ecodoppler transcranial és l'única prova que a nivell de Lleida no la podem fer perquè l'enviem al Vall d'Hebron una vegada a l'any, es van a fer un control, però que estic en vies de negociació amb neurologia per si en els pròxims mesos ho podem començar, ens poden començar a ajudar el servei de neurologia. L'anemització, que també pot ser, no? Ells tenen una hemoglobina basal. Si aquesta anemització empitjora, anèmia aguda, doncs ens hem de valorar doncs, si s'ha transfós des de fa poc, que sigui una reacció transfusional tardana, com estan els retis, si és una crisi vasoclusiva, si és un segrest, si és un parvovirus que m'està creant una crisi aplàsica, tots la clínica que anem tient a tots els nivells. A nivell renal, que ja els anem fent screenings, no? Els anem mirant, jo els vaig mirant a les analítiques, també estudis d'orina, proteïnúria, tot el sediment,
perquè la principal, doncs, per tota l'afectació, perquè la mèdula renal ja és una zona hipòxica, acidòtica, si a més tinc la drepa, no? Doncs, tinc més tendència a presentar tubulopaties, pèrdua de concentració de l'orina, tenen més enuresis, que hem de fer el tractament de l'uroteràpia estàndard i, si no, doncs, valorar amb nefrologia, insuficiència renal tan agut, evitar vigilar amb els nefrotòxics, perquè a vegades s'automediquen molt, doncs, pel dolor, prenen molta medicació. A nivell crònic, doncs, aquesta proteïnúria crònica que afecti de forma progressiva el filtrat glomerular i, per tant, ens porti a una insuficiència renal, l'hematúria, que pot ser asimptomàtica, que inclús pot afectar portadors i que inclús els portadors també pensar amb l'hematúria, el carcinoma medular renal, que jo tampoc n'he vist mai cap, però estan descrits, i bueno, que s'ha de buscar la causa, l'etiologia. El priapisme també pot aparèixer des de la infància, sobretot a primera hora del matí. Si és un quadre transitori, doncs, tractament de líquids, analgèsia, forçar que vagi al bany, dutxa, tal, i intentar, doncs, si això es va repetint molt, valorar tractament mèdic. I els greus sí que a urgències, hidratar molt, molt, ficar un bolus inicial a 10, analgèsia i valorar urologia per aspiració i irrigació, i si no, tractament quirúrgic. Cardiovascular, la hipertensió pulmonar, i pulmonar també els toràcics aguts, que els veiem molt en pediatria, que en l'adult tenen molta morbiditat. Els nens amb drepano també poden ser asmàtics, també poden tindre un SAO, s'ha de tractar, i el pulmonar falciforme crònic seria com ja tot i la cronicitat del procés. La hipertensió arterial s'ha detectat, ja anem fent tensions a la consulta a partir dels 3 anys, són nens que tenen aquesta anèmia i que valors de tensió tenen una certa hipertensió relativa. Pues, important detectar-ho, sabem que poden tenir aquest dany renal que pot afavorir aquesta hipertensió, un tractament precoç, parlar-ho amb nefrologia. La hipertensió pulmonar és de difícil diagnòstic, és una clínica molt inespecífica, estic més cansat, més dolor, però a vegades també no sé si és la mateixa anèmia, que per això es cansa més. Llavors fem ecocardiografia amb els cardiòlegs de forma seriada per intentar estimar que hi pugui haver una pressió pulmonar augmentada. I intentar evitar amb tot això, doncs, és el maneig que fem, no? D'actuar abans de que tinguem un problema major. Síndrome toràcic agut, que també és això, ingressen per una crisi vasoclusiva i es complica amb un toràcic agut. Quan hi ha un infiltrat, amb clínica respiratòria, més o menys fiebre. En pediatria, sobretot, és de causa infecciosa, bacteriana o vírica. Serà hospitalització, suport respiratori, antibioteràpia, hidratar molt bé el pacient, l'analgèsia. I si no va bé o per millorar la clínica, valorar hemoderivats. Alta taxa de recurrències, això també ho parlem amb pneumologia, i ja de base intentem fer-los una espirometria basal a partir dels 8 anys. Ocular pot afectar en qualsevol nivell, però aquí, a diferència d'altres, que és més l'homozigot el que ens dona més clínica, més anèmia i tal, seria el SC o el S-beta plus, que no van amb tanta anemització, per tant, hi ha més hiperviscositat, afecten més els microvasos a nivell ocular. S'hauria de començar revisions a partir dels 8-10 anys, als 8, els SC, C-beta plus, i, però si tinc clínica, òbviament ho hauries de fer una derivació urgent a preferent a oftalmo. Aquí una mica amb una diapo he intentat plasmar, doncs, les revisions que vas fent. A cada visita, doncs, és constant, el pes, l'exploració física, el tàner, les analítiques. Si a la IDREA ja no fa analítiques cada 6 mesos, cada 3, 4, 5 mesos sent generós per no haver-los de punxar tant. Les diferents proves que anem fent o que anem intentant fent en tots els nens i sempre comentar-ho amb tots els companys, no? Els tractaments els hem dividit, doncs, en tractaments de suport, els tractaments modificadors que ens poden ajudar a la malaltia i els tractaments curatius a dia d'avui. Tractaments de suport, la profilaxis antibiòtica, ja des del principi fins als 5 anys, no suspendre en situacions com una antecedents de malaltia pneumocòcica invasiva, és la penicilina o la amoxicilina, i aquestes són més o menys les dosis equivalents. L'ACFOL com a precursor del sistema de la sèrie roja, no? No caldria de forma sistemàtica, se sol iniciar sobre els 12 mesos i anem veient en funció dels nivells. Però bueno, és de difícil de vegades maneig,
difícil comunicar-se amb les famílies i jo, segons els nivells, doncs ho vaig baixant i els hi vaig mantenint. Però al final, si el tinc sobre nivells de folat, sé que no en tindrà un dèficit, però a vegades és difícil el maneig. La vitamina D, per aquella osteopènia, osteoporosi, també és important de mantenir-la, d'anar-li controlant i d'anar veient, no? La pauta vacunal completa, que més o menys ja ho anem complint, que tots els encapsulats hauria d'entrar la vacuna, per aquesta esplènia, les infeccions víriques perquè tinc més morbiditat, que em donin més problemes, les hepatitis per aquesta hepatopatia que poden presentar, i si tinc una transfusió d'un hemoderivat, plasma, hematies, etc., s'ha d'esperar doncs, entre 5-7 mesos d'administrar les vacunes de virus vius, que bàsicament són aquestes tres que ja sabeu vosaltres. Això és el que van presentar al Vall d'Hebron de la pauta que ells utilitzen accelerat de vacunació en nens afectes de drepanocitosis amb indicació de començar a hidrear el més aviat possible des del lactant petit, que seria indicatiu de l'homozigot o de l'S-beta-0, no? Que veiem que intenten accelerar la triple vírica de la varicel·la. I igualment, la febre groga, molts d'aquests països, d'aquests nens retornaran als països d'origen dels pares i molts països et demanen la febre groga i millor col·locar-la abans de començar la hidrea, perquè si no has de parar la hidrea 3 mesos, posar la febre groga, reiniciar-la després. Vull dir que de vegades també t'ho diuen amb poca antelació, que se'n van de viatge, etc. I també la substitució de la meningotetravalent, que més o menys això ja ho anem fent. El tractament de suport també hi hauria el suport transfusional, la transfusió simple, la transfusió de concentrat de maties o el recanvi eritrocitari automatitzat. El recanvi només del glòbul vermell. Retiro els hematies patològics del meu pacient i introdueixo hematies. Així no hi ha, és una forma de fer una reposició, però sense augmentar la hiperviscositat. El que passa és que és una... és més larvat, no necessites una formació de personal. Necessites aquest personal format i és d'un major cost, no? I necessites més unitats de sang. Bueno, és més de forma programat. De forma urgent, l'únic que pots fer és la transfusió sanguínia. Suport transfusional per prevenir i tractar complicacions. Valorar abans d'una primera transfusió, sempre avisem a banc de sang perquè ens facin un fenotipat eritrocitari molt ampliat. Estem pacients parlant sobretot de pacients de raça negra i els donants aquí sobretot són de raça blanca. Hi ha molta diferència a nivell de les proteïnes i llavors han de fer com un fenotipat ampliat i això és el que tenen en compte. I de vegades a les famílies els dic, doncs els que estan sans que donin sang, perquè també és una manera d'intentar ajudar el banc de sang. No superar els 10-11 d'hemoglobina i, per tant, vigilar quan posem. No posarem una transfusió per millorar una hemoglobina, sinó per millorar una clínica. I pensar sempre en els problemes, els efectes secundaris de qualsevol transfusió, vale? Que ens pot donar. Aquí he posat la hiperviscositat i la sobrecàrrega fèrrica, sobretot és la transfusió simple. L'eritrofèresis això no t'ho faria perquè no hi ha un augment de volum. Això serien les indicacions de transfusió o d'eritrofèresis de forma aguda i això està tot en el protocol de la CEOP del 2019 i de forma electiva, no? I això ho podeu revisar, vale? De quan em plantejo ficar una transfusió. Tractaments modificadors de la malaltia, n'hi ha molts, hi ha molts assajos clínics i llavors jo em centraré, veiem que hi ha diferents dianes on actua, no? Sobre la polimerització de la S, sobre activar el metabolisme de l'hematia, sobre a nivell més sistèmic per la inflamació o a nivell vascular sobre les proteïnes de l'endoteli. Jo em centraré en la hidrea, que l'estem utilitzant des de fa molt, i entre ADACBEO, que és un tractament que es comença a utilitzar en l'adult a partir dels 16 anys i que pediatria encara està en assajos clínics, però que possiblement els següents anys igual també entrarà. La hidrea, com tots coneixeu, està aprovat per l'FDA des del 1998, ja fa molts anys, és un potent inhibidor del DNA, que això pues, actua a diferents nivells, fa una inducció de l'eritropoiesis més immadura, augmenta els nivells d'hemoglobina fetal, millora aquesta anèmia. També permet disminuir aquesta inflamació, els neutròfils, les plaquetes i augmentar l'òxid nítric com a potent vasodilatador. Tot això genera aquests beneficis de millorar els vasoclusius, de millorar la situació d'anèmia. És un tractament crònic
que faci que si la persona o la família no té impressió de gravetat, doncs es poden saltar alguna toma, però més o menys ho van complint perquè veuen una milloria clínica en el seu fill. L'objectiu és l'hemoglobina fetal superior al 20%, 20 o més, però és a nivell clínic. Si veig una milloria clínica, tampoc intentaré pujar a dosis. Ara disposem d'hidrea en xarop pels més petitets, que dispensem des d'aquí a l'hospital, i en els més grans la que tenim de 500 mil·lígrams a la farmàcia. Les indicacions, doncs, si tinc clínica, estan totes aquí exposades, i després en el lactant petit de 9 mesos, asimptomàtic, que tingui un perfil homozigot o S-beta-0. Toxicitat, sobretot reversible la mielosupressió, també molèsties digestives, úlceres maleolars, afecta l'acció de la fertilitat, cosa que els tira bastant enrere en alguns, perquè és una cultura de que han de tenir més fills, i teratogenicitat. Si jo em plantejo hidrea, hauria de parar el tractament d'hidrea 3 mesos abans de voler tenir un fill, tant en homes com en dones, per prevenir. No? I doncs, quan la pararia? Doncs, quan tinga una afectació medular, que sabem que és reversible, o que hi hagués una clínica, doncs la parem i la reiniciem en unes setmanes a dosis inferiors. El crizanlizumab és aquest medicament aprovat per la EMA el 2022 per majors de 16 anys, que no ens millora l'anèmia, però sí que ens millora les crisis vasoclusives recurrents, perquè malgrat la hidrea veiem que els pacients van fent crisis vasoclusives. És un anticòs monoclonal humanitzant que actua sobre la P selectiva. La P selectiva és una proteïna de l'endoteli sobreexpressada en situacions d'inflamació, i el que fa Adagveo és adherir-se i bloquejar i evitar aquesta agregació, vasoclusió i la clínica que en deriva. És un tractament que es va administrant setmanalment, de forma espaiada, uns 5 mil·lígrams quilo, que és el que s'ha vist per assajos clínics, i entren els pacients de 16 o més anys. Pediatria, a Vall d'Hebron estan portant assajos clínics, i si tens algun pacient que tu creguis que pugui ser tributari de portar crizanlizumab, un tractament associat a hidrea, no que estigui sol, perquè la hidrea ens millora molt l'anemització, doncs se'ls pot comentar i ells valoren si pot entrar a l'assaig clínic. Potser en els propers anys entrarà dins de pediatria. I tractaments curatius, per una banda està el trasplantament de progenitors hematopoiètics i la teràpia gènica. A nivell del trasplant, els nens afectes de malaltia de cèl·lules falciformes, simptomàtics, però també asimptomàtics també entraran. Si tenen un germà donant HLA idèntic, és una indicació per un trasplantament tan aviat com sigui possible, malgrat que és una maniobra molt cruenta, no? I tot el que suposa, i la immunosupressió que els han de fer i tal, i l'ingrés i les infeccions que en poden convenir i si poden fer un rebuig. S'ha vist que tenir un germà HLA idèntic és un factor de que anirà bé aquell trasplantament amb una alta taxa d'èxit i de no malaltia a llarg termini. Però és una situació que poca gent o pocs pacients la tenen, que hi ha un risc d'infertilitat i fan la criopreservació prèvia, però sí que hi ha una alta taxa d'èxit. Es pot considerar donants alternatius que no compleixin el 100% d'igualtat per situacions de pacients més greus. Però tot això ho valoraran, això ho presentem en comitents. Fem sessions també amb Comitè d'Eritropatologia del Vall d'Hebron mensualment, que ens connectem als diferents serveis, i si un pacient creiem que es pot beneficiar d'un trasplantament, ho comentem amb ells i ells també valoraran. Després tenim l'altra opció de que tinc una família que té un nen malalt de drepanocitosis, no té germans, volen tenir més fills i tenen l'opció de fer un diagnòstic preimplantacional HLA compatible. Tenir un germà sa i que sigui compatible amb el malalt. I això s'està fent, i quan uns pares ens verbalitzen aquesta necessitat, ho comentem amb genètica d'aquí de l'hospital i els enviem a Sant Pau, i ells allà també el comitè d'ètica i valoraran, i si aquesta opció és, la veritat és complicat, però hi ha famílies que estan entrant a aquestes pautes. I ja per una esperança futura tenim la teràpia gènica, que seria doncs, la inserció a partir de virus retrovirà, bueno, com tipus el VIH, d'intentar suplir el dèficit o actuant afegint el dèficit que tinc de la mutació o actuant amb hemoglobines contra la drepanocitosis, o ja amb l'edició gènica. Però això ja es ve en el futur. En el moment no tenim res al respecte.
com a conclusions de la meva sessió, pues que sapiguem que la drepanocitosis, la malaltia de cèl·lules falciformes, té una afectació multisistèmica, amb molta morbiditat en les famílies, amb famílies amb nivells socioeconòmics de vegades difícils, difícils que et vinguin a la consulta, al trucar-los, al comunicar-te, no? I de vegades no tenen consciència de malaltia si no tenen algú molt malalt al seu entorn o que hagin viscut. Malgrat les noves expectatives de tractament, de moment l'únic tractament curatiu és el trasplantament. És necessari aquest maneig multidisciplinar, parlar amb tots els especialistes, la comunicació també entre primària i hospitalària. I des de fa un temps hi ha noves eines, tipus l'Associació de Pacients de la SAFE Falciforme.org, que a mi de vegades em van enviant xarles que fan per famílies, però bueno, és en espanyol i el problema és que de vegades hi ha moltes barreres idiomàtiques via internet, però que, bueno, que en aquesta web hi pot haver informació per les famílies o de vegades es poden posar en contacte amb gent que els pot ajudar. I això és tot i moltes gràcies.